El club Egara ha posat punt i final a la seva imbatibilitat, cedint el primer punt de la temporada davant el Complutense. Els madrilenys han demostrat per què són l'equip revelació de la Lliga, en empatar a 2 al Pla de Bonaire. Tot i això, els de Patricio Kinnan continuen líders en solitari, amb 13 punts. Els ratllats han tingut com a gran hàndicap la lesió de Pepe Romeu, i això ho han notat en les jugades de penal. L'exjugador de l'Atlètic, Maxi Falchioni, ha avançat el conjunt de José Brassa en el minut 11, però Claudi Quera ha establert l'igualada 8 minuts després. Josep Ferrés ha posat la bola dins l'àrea i el davanter agarenc ha desviat la seva trajectòria, fent l'1-1. La falta de punteria dels davanters de l'Egara ha evitat que marxessin al descans amb avantatge, però també el Complutense ha pogut fer el segon des del punt de penal. En el segon temps, els dos equips han incrementat la seva presència en atac. Maxi Falchioni ha tornat a posar per davant els visitants en el minut 43. A partir de llavors, els de Kinnan han posat setge a la porteria madrilenya, fins que Claudi Quera, de nou, ha fet l'empat a 5 minuts per al final. Hi ha hagut temps per aconseguir el gol de la victòria, però aquest no ha arribat. Estoy contento más que nada por la reacción, pero no por cómo lo hicimos. Sí, dejamos el primer tiempo, la verdad que no nos dedicamos, jugaron mucho mejor ellos que nosotros. Tácticamente en el primer tiempo también nos superaron. Y bueno, el resultado creo que al final es, por ocasiones podríamos haber ganado nosotros, pero creo que es justo y merecido el resultado. Per la seva banda, l'Atlètic ha superat 1-5 el Tennis de Santander i continua tercer amb 12 punts a un de l'Egara.